els últims anys, molts pacients venen a la clínica dient que tenen un somriure gingival, o gummy smile, que es diu en anglès. Són pacients que quan somriuen ensenyen molta geniva i molt poca dent. Gran part de la dent queda amagada sota la geniva. Què vol dir? Doncs nosaltres podem retallar la geniva deixant l'alçada ideal de les dents i que el pacient quan somrigui pugui expressar-se i mostrar tota la dent i només una miqueta de geniva a sobre de les dents. Exposar més dent i menys geniva s'associa als patrons de cànons estètics que tenim. Insistim, el procediment és fàcil i senzill, només cal retallar la geniva i ajustar una miqueta l'os i ho fem els últims anys quasi sense cirurgia, sense posar punts, només aixecant una miqueta la geniva.